I avui comencem el Gelida en viu repassant quines són les activitats d'aquestes festes de Nadal i Reis a Gelida. Avui dijous, dia 24 de desembre, Ràdio Gelida està fent una programació especial des de 2:15 del matí fins a les 11 de la nit. De 4 a 8 del vespre, al Saló d'Espectacles de la Unió del Casal Gelidenc es pot visitar el Tió Popular. Cal inscripció prèvia. De 6 a 2:15 del vespre, la Coral Intimitat sortirà pels carrers de Gelida a cantar Nadales. I a les 10 de la nit, a l'església parroquial de Sant Pere de Gelida, hi haurà la Missa del Gall en directe per Ràdio Gelida. Demà 25 de desembre, a 11:45 del migdia a l'església parroquial, Missa de Nadal. I el dia 26, a la mateixa hora també, Missa de Sant Esteve. El dia 26, a les 12 del migdia, a les xarxes socials de l'Ajuntament de Gelida es publicarà el Festival de Nadal de les activitats rítmiques de l'Escola Esportiva Municipal. El regidor d'Esports, Daniel García Peris, ens en fa un avançament. Aquest any el Festival de Nadal el teníem programat com sempre, però com és evident, la pandèmia ha afectat a totes les activitats i la de l'esport, evidentment, ha estat una de les més afectades per la seva vessant social i, malgrat tot, l'hem pogut fer. Ha estat diferent, normalment el fem al Saló d'Espectacles del Casal i ara l'hem hagut de fer a l'exterior i en aquest cas aquí a la pista poliesportiva de la piscina. I seguim repassant les activitats de les festes de Nadal i Reis a Gelida. I el diumenge 27 de desembre arribaran a Gelida els patges de Ses Majestats els Reis d'Orient. Estaran de 11 a 6 de la tarda al Saló d'Espectacles de la Unió del Casal Gelidenc. Cal inscripció prèvia. I de 11 a 2 del migdia, el patge de la ràdio a l'Ibei estarà a la plaça de l'Església i cal també fer inscripcions prèvies al web www.radiogelida.cat. El dijous 31 de desembre, de 2:15 del matí a 12 de la nit, es farà una programació especial també de Cap d'Any a Ràdio Gelida. I a les 11, a Gelida Televisió, a YouTube i també a les xarxes socials de l'Ajuntament de Gelida hi haurà un programa especial de la nit de Cap d'Any. Aquest 31 de desembre, les campanades es celebren a Gelida Televisió. El divendres 1 de gener, a 11:45 del migdia, a l'església parroquial de Sant Pere de Gelida, missa d'Any Nou. A les 7 de la tarda, també a l'església parroquial Sant Pere de Gelida, concert de Cap d'Any de la Coral Vallverdina. Cal fer també inscripció prèvia. El dissabte 2 de gener, a les 6 de la tarda, al Saló d'Espectacles del Casal, actuació de hip-hop, dansa i cultura urbana amb Brodes Bros. Activitat gratuïta, però amb inscripció prèvia. I finalment, el dimarts 5 de gener, de 2:15 del matí fins a les 7 de la tarda, programació especial de Reis a Ràdio Gelida. A la tarda, per torns, a terminar, i dins el pavelló poliesportiu, hi haurà la rebuda de Ses Majestats els Reis d'Orient. Cal fer també inscripció prèvia. Per altra banda, fins al dia 31 de desembre teniu temps de participar a la Sant Silvestre 2020 de Gelida, una cursa virtual mitjançant l'aplicació Strava. Totes les activitats que requereixen inscripció prèvia cal trucar a l'Oficina Atenció Ciutadana de l'Ajuntament de Gelida al 93 779 0058 o anar-hi presencialment. Trobareu més informació a la pàgina web de l'Ajuntament www.gelida.cat. Com us explicàvem a l'agenda, enguany la Sant Silvestre es fa en benefici de la Marató de TV3. Des de l'associació Corre Gelida s'han sumat a la causa de la Marató de TV3 i han plantejat fer la cursa de Sant Silvestre de Gelida, que se celebrava l'últim dia de l'any, d'una manera diferent i més segura pels participants. La cursa es pot fer des del passat 13 de desembre i fins al dia 31, sempre seguint el recorregut que marca el segment que es pot trobar a l'aplicació Strava del teu mòbil. El recorregut és el mateix dels últims anys per diferents carrers del poble de Gelida. Un cop fet el circuit, el temps queda enregistrats i caldrà fer el recorregut amb el mòbil a sobre i iniciar i finalitzar l'aplicació Strava a la sortida i també a l'arribada. Abans de fer la cursa cal inscriure's i allà es demanarà un import mínim d'1 euro per participar.
Aquest import anirà íntegrament a la Marató de TV3. Ho explica el regidor d'Esports, Daniel García Peris. Aquest any, excepcionalment, la inscripció té un cost que és d'€1, normalment és gratuïta, perquè és en suport de la Marató de TV3, que aquest any, com sabeu, ha estat en benefici de la investigació de la recerca per la Covid-19. Altres entitats, com l'Esbarro Casagna, també han donat suport a la Marató de TV3 amb aquest vídeo penjat a les seves xarxes socials. Un mal son no acabarà amb les nostres il·lusions. I ara que patim plegats serem un sol bater. La distància no ha pogut separar els nostres cors. Ens queda l'esperança dins de tanta foscor. Ara que l'alba s'acosta, ara que la nit se'n va, I la música ens fa lliures del camí les nostres veus. Aixecarem les nostres veus. avui toca a tothom lluitar. Aquesta marató toca a tothom. La marató per la Covid-19. I el grup municipal socialista també va fer un vídeo per donar suport a la Marató de TV3 del passat 20 de desembre. Un mal son no acabarà amb les nostres il·lusions. I ara que patim plegats serem un sol bater. La distància no ha pogut separar els nostres cors. Ens queda l'esperança dins de tanta foscor. Ara que l'alba s'acosta, ara que la nit se'n va, I la música Perquè aquesta marató toca a tothom. Participa-hi. Cuideu-vos. Aquesta marató toca a tothom. Com us explicàvem a l'agenda, durant el dia d'ahir i també d'avui fins a les 8 del vespre, el Tió estarà al Saló d'Espectacles de la Unió del Casal Gelidenc. I avui a l'Arxiu de Gelida en Viu anem a repassar les festes nadalenques de principis dels anys 2000. Una de les activitats que es feien quan arribaven les dates nadalenques era el pessebre vivent que organitzava l'Esplai Mainada.
Aquestes són imatges de l'any 2007. Afanyeu-vos, pastors, aneu a adorar-lo i anunciar una bona nova a tots aquells que trobeu pel camí. Una bona nova que omplirà de joia els cors de tothom. I abans d'agafar les festes de Nadal, els nens i nenes de les escoles també canten Nadales. L'any 2008 ho feia també el Montcau. I una altra tradició nadalenca, i és que a la tarda del 24 de desembre es cagava el tió, un acte amenitzat per Joan Garcia. Si no vols cagar, garrotada va! Aixequem? M'ajudes? Aquí, cap aquí davant. 1 i 2. Molt bé. Gràcies, Necessito ron. Si no vols cagar, garrotada va... Pop. Un altre dels dies marcats al calendari festiu de Nadal és l'arribada dels patges reials. Arriben a Gelida amb funicular o també amb helicòpter. Aquests són els patges que són portadors dels desitjos d'ells i elles.
d'elles i ells, els més menuts. M'han dit que d'entrada cap problema. El sedàs del fer bondat ha estat superat amb un cum laude, més enllà d'un excel·lent. Hola, carinyo, un petó. Gràcies, moltíssimes gràcies de part de l'organització, en aquest cas de la Comissió de Festes, per la gran paciència que tenen els convidats d'aquesta gran Fira de Gelida. Gràcies, de veritat, moltes gràcies. Anar a veure el patge a l'Ibell als estudis de Ràdio Gelida també és una de les tradicions del Nadal. Es diu Laura Rayo i té un número pel sorteig de la ràdio. Què ens diuen? M'acaben de dir la seva mama que demana una pissarra. Tu te dones una pissarra? Una pissarra per pintar? I què diu el patge? Diguem-li. Dalió a la dua. Saps què diu? Ho has entès, Maite? Sí. La pissarra i els colors. Sí. Diu que portaran la pissarra i els colors de... Perquè clar, s'ha de pintar amb alguna cosa, és que plora d'alegria, Està emocionat, està emocionadíssim. I està a la falda de la seva germaneta, de la Cristina. Cristina, què demanes tu als Reis? Moltes vegades de desitjar-li, de comentar-li alguna cosa en el nostre patge a l'Ibell. Doncs, què li diem, Marta, Aimar i Mireia, al patge? Què li voleu dir? Ara no us quedeu aquí mirada les dues talladetes, Marta, què demanes? CDs i felicitat, pau i amor per tot el món. Oh, nosaltres, saps? Però entén totes les llengües del món i mira que ni... Jordi. Vine, Maria, vine a la meva falda. Sí, els cascos aquests són molt... Un, dos, 6 nens. 6 nens. Hola, com esteu? Bé. A la meva dreta i fins al costat de la Laia. Com et dius tu? Marta. La Marta. Qui més? El Guillem. L'Arnau. El Pol. La Bet. I la Blanca. I la Blanca. Hi ha una persona que no li sona. Bueno, diu que sí que li sona. La Bet. Diu que sí que li sona, però que no havia passat... que no li sembla recordar que havies vingut. Bet, havies vingut? No, abans ja m'ho deia a mi que no. Doncs parlem de la Bet. I el 31 de desembre, la Sant Silvestre. La penya blanquiblava de Gelida.
Vamos. I el 5 de gener arriba un dels dies més esperats de l'any, l'arribada de ses majestats als Reis d'Orient. Rei Melcior, Rei Gaspar, Rei Baltasar, nens i nenes de Gelida, petits i grans, com a alcalde de Gelida em plau donar la benvinguda avui al nostre poble en aquesta esplèndida plaça i en aquesta esplèndida tarda. Say
I per Nadal, la Coral Vallverdina i també la Coral Intimitat ens interpreten cançons de Nadal. Podeu recuperar aquestes i moltes altres imatges a la llista de reproducció que acabem de penjar a YouTube amb l'arxiu Nadals a Gelida. Imatges de Nadal des del 2003 fins al 2008. I amb aquestes imatges nosaltres tanquem el Gelida en viu d'aquesta setmana. Que passeu un bon Nadal!